Hola a tothom, sóc en Baxter500 i us porto encara més Lugaro, que sé que ho estàveu demanant, somiàveu amb ell i ho veu escriure a la carta dels Reis. Així que aquí estic jo, perquè ja sabeu que Baxter500 sempre compleix els seus deutes, excepte els que contrau amb Hisenda, llum, aigua i gas. Així que som-hi, segona pantalla, Old Fort, ens vam quedar aquí. Cutscene, aquí hi haurà diàleg. Així que mentre hi ha diàleg aprofito per parlar i dir-vos unes quantes coses que tenia que dir-vos i no vaig fer-ho perquè no he posat cap vídeo. Primer de tot, feliç 2012 a tothom! Entrem de cara a un any nou. Ens esperen moltes sorpreses, moltes alegries, moltes desgràcies també, perquè hi ha de tot. La vinya del senyor, no ho traduirem, fa pal. Continuem. Oh, mira quin contrapicat més amo. Aquesta és un plànol remarcant lo puto amo que ets. També més coses que tenia que dir-vos. Sí, agrair a Cat Carot. Podeu trobar el seu canal tal com sona, Cat Carot, amb una K. K, la segona és una K, no una C, una K. Cat Carot, gameplays comentats en català de qualitat. Sugotain, molts altres. El gameplay en català és un moviment que cada cop està tenint més acceptació i més ressò, així que fem tots pinya. I ande, maricón qui no salti, o una cosa així, rimava, no me'n recordo. I saltem! Té conill. Oh, quina entrada més genial. Ha sigut una entrada tan genial com entrar a 2012. Entrem a 2012 saltant i partint vèrtebres, com té que ser. Bé, veieu que ara ens hem canviat la roba. Som un ninja o una cosa així rara. Abans anàvem amb una túnica blanca, però li vam demanar la camisa negra Juanes i ara anem de negre. Wow, combat frenètic. A veure, aquí estan passant coses i no m'agrada el que està passant. No m'agrada el fet de que t'hi tornis, de que ho posis resistència. M'agraden els enemics que dòcilment accepten la seva mort i uau, ha fugit, que cabron! Aquest sí que en sap. Però aquest no, que completament empanat a tota l'acció que succeïa al seu voltant es va quedar mirant, vigilant aquest passillo, que dius quantes coses poden passar. Bueno, sí, en passa una, la paret s'està tornant boja. Déu meu, tenim que acabar ràpid i fugir d'aquest lloc abans de que ens exploti el crani. Déu meu, venen 3 conills! Venen 3 conills, però abans només n'hi havia un! No ho entenc. Bueno, sí que ho entenc, no tinc que deixar escapar-los, perquè els cabrons avisen a tothom i tornen amb tota la família conillesca, i ja sabeu que els conills carden molt i tenen molts fills, i són una família molt nombrosa. Oh! What the fuck? What the fuck acaba de passar? Què acaba de passar? Per un moment he estat una girafa! Joder! No m'agrada quan els jocs, els que jugo, es tornen bojos i em fan paranoies al cap molt rares. Joder, jo que pensava que la meva addicció a les setes l'havia superat sense seqüeles. I torna a mi aquells inferns. Oh, xaval, aquest ha menjat paret. Però paret, alguns per Nadal mengen torrons, altres mengen neules, i aquest ha menjat granit en estat pur, d'una consistència i una duresa implacables. Molt bé, xaval, no tens ni puta idea de patrullar perquè he estat al teu cantó 5 cops i no t'has enterat. Ho pagarà la teva columna vertebral. Bé, continuem, hem fet un canvi d'estratègia. Abans anàvem rotllo més Prince of Persia, saltant per les muralles, però ja es veu que l'únic que aconsegueix saltar per les muralles és cridar l'atenció, així que anirem infiltrant-nos. Vale, l'hem cridat igualment. Doncs mira, estic cansat de tots vosaltres i el meu ganivet. Molt bé. Veniu, tu, primer tu, després tu, patada rastrera al terra. Oh, s'hi torna, però nosaltres ens ho esquivem amb un contraatac. Molt bé, tornem a portar-los al mig. Oh, les meves dents. Oh, m'han robat el punyal. Estic a la mina. Em roben les coses. Wow, i em rajen amb les coses. Molt bé, han caigut dels dos com peces de dòmino, completament sincronitzades. Vale, el primer pocon. Ja tenim un inconscient i aquest segon a veure si col·labora amb la policia. Molt bé, patada rastrera, recupero el meu punyal. Vale, intentes fugir. Doncs no et deixaré fugir, escòria. Molt bé, ha passat una cosa molt rara. He agafat acceleració estant quiet i l'he rebentat. No sé què ha passat, però no importa, perquè el que compta és que l'he rebentat. Què està passant? Vale, tu fora. Tu fora, perfecte. Crec que són els dos últims de la pantalla. Oh, la meva mandíbula. No passa res, tornem a portar al mig, al pati d'execucions. Veniu que acabarem la vostra miserable existència. Té un punyal de regal pels Reis. Això com Papa Noel ninja, ningú es queda sense el seu regal. Sent el regal una mort dolorosa, però tranquil, també la reparteixo amb amor, caritat i pau.
Mireu, el guàrdia empanat. Senta't afortunat, perquè aquest cop no he decidit atacar-te tu primer. Has tingut uns quants segons més de vida per... fora el castell, ala, aquest l'hem expulsat. Ja, després aniré per tu. Els expulsats i els pàries són els últims a la meva llista d'éssers els quals matar sigilosament. Molt bé, xaval. Que maca, contemples la totalitat del Prat Verd. Vaya pardillo, Déu meu, no tens ni puta idea. Estan matant tots els teus companys a dins intenteres. Vale, aquí tenim el subnormal de torn, saltant a la paret. Es veu que és una activitat categoria olímpica en aquest joc. Salta a la paret. Molt bé, doncs fora de la paret. Tens que deixar l'addicció. Tens que superar l'addicció de saltar a la paret. La teva vida pot veure's compromesa. Com ara mateix, toma, mort de patada als collons. Que és una mort molt trista, no m'agradaria arribar al cel i quan Sant Pere o Satan o qui sigui que estigui allà dalt pregunti tu de què vas morir? D'una patada als ous. Vale, hem acabat la primera, bueno, la primera no, la pantalla, i continuem a la següent. Heading for the clearing. Vale, estem en una següent pantalla, és com un bosc obert i ampli. És un bosc on passen moltes coses, on hi ha emboscades, on hi ha animals, on hi ha... Oh, particions de columna. Clar que sí, m'encanta aquest atac. Té un flow inhumà. Bé, doncs anem mirant el minimapa, intentarem anar amb sigil, vale, a la merda del sigil. Doncs anirem amb violència. Us he donat l'oportunitat de tindre una mort reposada i tranquil·la. Però bueno, vosaltres ho heu volgut així. Voleu que els vostres últims moments siguin els pitjors de la vostra vida, perfecte. Ho heu decidit vosaltres. Mira, un punyal que m'emporto. Nadal és època de felicitat, època d'amor i època del conill blanc aquell que s'està tornant boig a la paret, vale, s'ha desbujat. M'han vist, abans de que vinguin. Molt bé, li tallarem el coll a aquest conill perquè no pugui cridar. Molt bé, tu també et tallarem el coll, ja... No perquè no puguis cridar, sinó perquè, sincerament, li he agafat el gustillo això de tallar colls. Molt bé, i tu, el tercer, perfecte. Perfecte, aquest punyal l'hem amortitzat. L'hem amortitzat de puta mare, comptant que me'l vaig comprar als xinos i em va costar 2 euros. Tu també vine aquí, desgraciat. Molt bé, dona'm l'esquena. No, vale. No me l'ha donat, que t'ha estat més intel·ligent que els seus companys. Bueno, no tant. Oh, aquesta bona patada ha estat bé. Ha estat bé. I aquest... I tu què fas aquí, empanat? Fora per alone. Estaven tots els teus companys al mig i tu a poc on. Presentes unes bones qualitats marcials. Però no tant com les meves, sinó que li diguin al meu peu que està ara mateix reposant a la teva cara. Aixeca't cap. No ha acabat amb tu. Això ho has sentit. Ho has sentit a totes les fibres del seu cos. Recordem, com bé vaig dir, el joc del Half-Life Opposing Force. Els éssers pajilleros tenen més probabilitats de sobreviure i d'aquest joc hem pogut deduir. Molt bé, gràcies per quedar-te mirant el meu salt. Em facilites la feina de partir-te la cara. Els éssers pajilleros poden sobreviure i aquest conill té que ser un pajillero excepcional perquè té un braç dret que hem rebentat molts altres. Un diàleg. Home, conill a conill. Aquest té pinta de ser jefazo. Tens una armadura molt guapa, te la robaré perquè vaig pecho lobo, pecho conill. Vens a per mi, un combat cos a cos, sense armes, sense contrincants. Tu i jo en el bosc. Bueno, tu i jo en el bosc, poden passar moltes coses en el bosc. Ens podem fer amants, però no serà el cas. Estic rebent. Tàctiques evasives, molt bé, xaval, vola. Vola i senta't perdut per la immensitat del meu conill. Senta't perdut per la immensitat del meu conill, això m'ho va dir una exnòvia meva. Merda, estic pillant bastant, ets un conill hàbil. Oh my godness. He sentit segon a segon com li anaven cruixint totes les vèrtebres a mesura que el meu peu anava avançant per la seva cara. M'encanta aquest joc per això. És que qui vol perles de les d'avui en dia tenint conills. Hem tornat a la nostra toga blanca. Més diàleg, més història. Ja ho he dit abans, no m'importa el diàleg, no m'importa la història. Tu, conill, dona'm indicacions. Vale. Crec que tenim que tornar a marxar per la porta aquesta. És un reincident sortir de llocs per les portes, per la porta gran. Forest Pagoda! Següent escenari. Següent escenari, perfecte. Què ens espera el destí a la Forest Pagoda? Diàleg. Avorrit. Boring. Aburro.
Vull saciar el meu apetit de violència. Oh! Un conill vermell amb una àliga de fons. Estem volant? Ah, no. És la pedra, que depèn de l'angle desapareix. És un efecte òptic, no? És com allò de posar-te un cartró a un ull i desapareixen totes les pedres que veus. Sí, ja ho sé, tindria que deixar les drogues, però no ho faré. Em donen aquest caràcter tan meu. Bé, continuem... Oh, merda, m'han vist, però com m'has pogut veure? Tens visió de Resos X, si no, no s'explica com m'hagis pogut travessar aquests 20 metres de roca i neu pura i m'hagis pogut veure. Bueno, ets un conill dels negres, aquells invencibles, així que potser això ho explica. Sou com el Jedi dels conills. Doncs tranquil, jo tinc una toga més guapa que tu. No, vale, ha cridat l'atenció de tothom. Veig molta activitat pel sector conillesc. Es porta reforços conillils. Doncs mira com saludo jo els teus reforços. Ui, aquests dos peus s'hi troben al teu pit. Seria una combinació... Ei, tens cintes! Aquestes cintes vermelles a l'orella. Té que ser com el pro, el jefe, el més amo. Sí, perquè m'està tirant a terra. Té un punyal. Molt bé. Eres el tio més dur. Però de moment no estàs rendint gaire, noi. Estàs tirant per terra les meves expectatives. Ho posa resistència. No vagis a cridar més gent, això està covards. Tu, que no agafeu punyals. Cas un nena. Que no agafis punyals i no enrajeu amb els punyals, però perquè ve més gent. Per què cada cop hi ha més conills? Es reprodueixen per bipartició, no m'ho explico. Hi ha massa gent, estan passant moltes coses aquí. No, vale, estic viu. Merda, masses conills. Tàctiques evasives conillesques. Ah, fins aquí no podeu arribar, Mira, han desistit. Han vist, hòstia, aquest tio salta molt, deixem-ho. No podem lluitar contra ell. Doncs això és un error, perquè si torneu els tres per la mateixa direcció, m'esteu donant els tres l'esquena. I jo tinc un punyal a la mà, uau, s'heu teletransportat. Merda, què ha passat? Per què s'han girat tots? Crec que he tocat un arbust i els ha alertat, però no hi havia cap arbust. O sigui, què? Molt bé, tu em segueixes, perfecte, és el que volia fer, separar-vos. Vine homosexual, on ets? Conill gay, t'estàs fusionant amb la roca, això no ho facis. Fusionar-te amb les pedres et dona poder sobre humans. El poder de no poder fer res en tota la teva vida perquè seràs una pedra. Molt bé, m'has tirat. Pots apuntar-ho al teu... Merda, m'acabo de caure jo sol. Que trist. Intentant fer un backflip a un pam de terra. Molt bé, baixa, tranquil, calma. Calma. Però com m'has detectat un altre cop? Déu meu, aquests conills tenen sonar. Aquestes orelles són dos pavellons de radar. Tu, que no et tornis a aixecar. Molt bé, et prohibeixo, pel Reial Decret 03/42 article 13, et prohibeixo aixecar-te de terra i tornar-t'hi. És molt violent això que fas, noi, molt violent. Tu creus que la teva mare ho acceptaria? Què diria la teva mare si et veiés ara conill? Ei, espera, tu ets un conill ninja com abans. Jo abans era un conill ninja. Una de dos, o estic lluitant contra mi mateix en una espècie de bucle temporal molt raro, o m'han robat el traje. La cosa que voldrà dir que l'altre conill anirà amb boles. Però bueno, els conills amb boles molen molt. Em posen burrete. Hi ha RedTube, una secció. Hi ha MILF, hi ha Mature, hi ha Chin, i després una secció que és Conejos. Pels amants de les fílies rares com jo. Molt bé, conill. Tu, el de les cintes al cap. Molt bé. I tu no t'aixequis mai més? Molt bé. M'he estampat jo a la paret i aquest home ha vist que tenia que seguir-me. Oh, mira, t'has quedat apalancat, T'has quedat a gust, tio. Molt bé. Doncs perfecte. Que m'intentaves atacar amb un pal, Sort que jo estic atent les 25 hores del dia, els 9 dies a la setmana. Molt bé. M'encanta com sona el pal partint-se contra els cranis de vosaltres, petits éssers inferiors. Ja està. Ja m'ha acabat. Que fàcil, Déu meu. Doncs aquí arriba el segon gameplay comentat, perquè portem ja bastanta estona. Us dic que no tardaré tant com del primer al segon, del segon al tercer hi haurà menys. Si hi ha més em podeu denunciar, cosa que no us recomano que feu perquè, sisplau, ja m'està seguint la ONU pel tema dels guionistes taiwanesos que tinc tancats al soterrani, que els hi pago un eureu al dia. I ja tinc la policia a sobre per això. Passo de més merders policials. Us havia dit que el vídeo acabava, però sou un catxondo i no acabarà. El deixaré a mitja pantalla d'aquesta, així tindrà més emoció i més intriga, i aconseguiré
que tots us convertiu en addictes als meus vídeos, llavors cobraré diner. I merda, torno a estar pensant en veu alta els meus plans malignes d'un futur. Uau, t'he estampat la cara a la paret, però literalment, perquè t'hi has quedat incrustat un rato, conillet. Molt bé. Dóna'm el teu punyal. Serà la manera per la qual et recordarem durant generacions i generacions. M'encargaré jo personalment de donar-li al teu fill. I després li obriré les tripes amb ell. Continuem. Què veig aquí? Veig un conill amb un pal. Puja. Puja, noi, molt bé, ho has intentat, ho has intentat. Ho has intentat, uau, quin peu. Déu meu, podria dedicar-me al futbol, però si he donat una patadeta trista i el tio ha sortit volant. Bueno, ja sé, si el camí del ninja no funciona, sempre podem anar al camí del futbol. Este es un consejo Robinson. Toma, consejo Robinson. Consejo Robinson, no te pongues delante del palo. És un consejo Robinson. Bueno, nois, i aquí, davant del consejo Robinson, ara sí que ho deixem definitivament. Ja sabeu, Baxter 500, el meu canal a YouTube. Subscriviu-vos, comenteu, feu likes, envieu-me diners, adopteu els meus nens. Venen més vídeos de camí, així que ja sabeu, un abraç a tots i bon any nou!